Bon dia a tothom. Avui ens trobem a la 20a edició de Fira Esplugues per celebrar un dia de comerç local. I també hem volgut aprofitar avui que us tenim aquí per presentar una iniciativa única i innovadora que està a punt de transformar el teixit comercial del municipi d'Esplugues. Us presentem el projecte Jo compro Esplugues, el vostre propi marketplace local. Abans de començar, permeteu-me agrair l'Ajuntament d'Esplugues i l'aportació de fons europeus Next Generation per haver fet possible aquesta iniciativa. El seu suport incondicional ha estat fonamental per posar en marxa aquest projecte, que impulsa la transformació digital del vostre teixit comercial local. Deixeu-me que em presenti. Soc Eva Tomàs i soc CEO i fundadora de Manzanin, l'empresa on es porta més de 7 anys dedicant a la transformació digital d'ecosistemes locals i que ha estat adjudicatària de l'encàrrec per a dur aquest projecte. Jo compro Esplugues és molt més que una plataforma en línia. És una eina que permetrà als establiments d'aquest municipi guanyar visibilitat, connectar amb nous clients i fidelitzar els que ja teniu. És la resposta local, innovadora i valenta a les plataformes ja existents al mercat actual, de les quals no esmentarem noms, però que tots bé coneixeu i que no estan fent cap bé al comerç de proximitat. Des d'avui i a través del web jocomproesplugues.cat, tots els habitants d'Esplugues i dels seus voltants tenen l'oportunitat de descobrir l'oferta comercial de la ciutat i adquirir els productes i serveis desitjats, amb l'opció de lliurament a domicili, recollida a botiga o fins i tot en els lòquers que s'instal·laran properament. Un mètode de compra adaptat al temps actual, amb tots els avantatges de la tecnologia i la comoditat a l'abast de la nostra mà. Estem molt contents de presentar aquest projecte amb 27 establiments participants de manera inicial, en categories tan diverses com moda, calçat, serveis, mascotes o alimentació, incloent-hi també la presència dels mercats municipals. Aquesta varietat de productes i serveis ofereix als nostres clients una selecció àmplia i exclusiva, tot mantenint la qualitat i l'essència local que tant us defineix. En aquest context de transformació digital accelerada, són molts els canvis que hem viscut a causa de la pandèmia. Hem après a adaptar-nos, a innovar i a abraçar les noves tecnologies. El comerç en línia ha experimentat un creixement exponencial i des de l'Ajuntament s'ha volgut aprofitar aquesta oportunitat, unir-se a aquesta tendència i impulsar els establiments i els negocis locals. Amb Jo compro Esplugues oferim una alternativa local i sostenible que permetrà als comerciants créixer en l'àmbit digital sense perdre l'esperit i el caliu del comerç tradicional. Una plataforma que respecta la identitat del comerciant i que, a més, facilita la interacció humana i personal, establint un canal de WhatsApp amb cada un dels negocis. Recordo que fa anys es parlava d'un internet fred i impersonal. Ara que està tan de moda, no?, la intel·ligència artificial, nosaltres tornem als inicis i als orígens, no?, i presentem una plataforma càlida i humana, on pots xatejar, però no amb una màquina, sinó amb una persona, i que en el fons et permetrà fer les compres com si et trobessis davant el mostrador, preservant els valors de proximitat, confiança i qualitat que són tan propis i únics del comerç local. Un dels aspectes més destacats d'aquesta iniciativa és el suport al comerç local. Com a projecte municipal, Jo compro Esplugues ofereix als establiments comercials la possibilitat de formar part d'aquesta plataforma de manera gratuïta. La voluntat és facilitar la seva transició al món digital, sense afegir càrregues econòmiques addicionals a l'operativa. Això permetrà i us permetrà a vosaltres, negocis, ampliar la vostra presència en línia i arribar a un públic més ampli sense incórrer en costos addicionals. Per tant, amb aquesta plataforma se us obre un nou canal sense cost. Per concloure, vull agrair a tots els establiments participants, els que estan a dia d'avui, els que ja ens han demostrat el seu interès i estan en llista d'espera perquè els donem d'alta i els que espero que avui també ens diguin que volen formar part, per la seva valentia i per la seva confiança. Estem en el començament d'una nova etapa per al comerç d'Esplugues i estic segura que Jo compro Esplugues serà un èxit rotund. Així doncs, des d'avui ja podeu accedir a jocomproesplugues.cat, consultar els establiments, els productes i començar a fer les vostres comandes. Una compra àgil i convenient
amb la que estareu donant suport als establiments de sempre, els del barri, els de proximitat. Moltes gràcies a tothom.